Si heu vist les càpsules de neologia anteriors, ja haureu vist que a l'Observatori, a més de fer molta recerca, també publiquem i mimem els nostres blogs de neologismes, la Neolosfera, l'Antenario i el Martes Neológico. Si encara no els coneixeu, no us perdeu aquest vídeo per descobrir-los. Si encara no coneixeu la Neolosfera, aneu corrent a googlejar-ho, o també podeu escanejar aquest codi QR per accedir-hi. Si no hi esteu subscrits, us esteu perdent cada dia una paraula nova per descobrir. En aquest blog, cada dia, des de 2014, hi publiquem un neolosferisme, és a dir, una paraula nova en el sentit que encara no es troba recollida al diccionari de referència per al català. A cada entrada hi trobareu informació gramatical, el tipus de neologisme de què es tracta, contextos en què hem trobat la paraula i l'explicació del significat, l'origen, la motivació i alguna curiositat de la paraula en qüestió. Així, no només constitueix un mitjà de divulgació, sinó que també és una font de consulta útil per trobar informació sobre les paraules que no surten al diccionari. De mitjana es publiquen uns 226 neologismes cada any i alguns d'ells s'han acabat incloent en el DIEC, com ara birra o negacionisme. La neolosfera mostra l'ús de la llengua, ja que no només inclou paraules diccionaritzables, sinó que recull també aquelles que tenen un ús estès però que no haurien de ser al diccionari. I a més, ofereix coneixement enciclopèdic i cultural, de manera que constitueix un diccionari complementari a l'oficial. També serveix com a material docent per ensenyar els mecanismes de formació de paraules, tant d'ensenyament obligatori i batxillerat com ensenyament universitari, perquè recull exemples de tota mena de mecanismes. Cada any, la Neolosfera rep més de 30.000 visites d'usuaris ben diversos, des de docents, redactors i professionals de la llengua, fins al públic general, és a dir, els usuaris de la llengua. A més, aquests usuaris són d'arreu del món, no només del territori catalanoparlant. A part d'Espanya, ens visiten des dels Estats Units, Alemanya, Marroc, França i molts més. No us penseu que la Neolosfera és filla única. Té un germà i es diu Antenario. Podeu escanejar aquest codi QR per accedir-hi o seguir l'enllaç. L'Antenario és la versió en castellà de la Neolosfera, és a dir, un blog on trobareu entrades de neologismes amb diversos contextos i definicions. A diferència de la Neolosfera, que té un format de columna i inclou la història o curiositats sobre cada mot, l'Antenario funciona com un diccionari en línia de diferents varietats del castellà. El blog de l'Antenario va néixer el 2018 i segueix creixent a un ritme de 20 entrades cada mes. A cada entrada s'hi recull l'any de primera documentació en la nostra base de dades, propostes de definicions, contextos d'ús i els països en què s'ha documentat aquest neologisme. També hi trobareu informació sobre els diccionaris d'ús i de neologismes que els poden haver incorporat. L'objectiu de l'Antenario és difondre les paraules vives en l'ús escrit de textos de premsa que no estan documentats al Diccionari de la Llengua Espanyola. Per tant, serveix com a font de consulta per completar les obres que ja existeixen per al lèxic del castellà. Amb aquest blog també es dona visibilitat a les varietats dialectals de l'Argentina, Xile, Colòmbia, Mèxic i Perú, a més d'Espanya. Tot això a partir de les dades registrades a la xarxa Antenes Neológicas. A més, quan una entrada consti també al blog del Martes Neológico, hi trobareu l'enllaç per accedir a l'article i poder ampliar informació sobre la paraula en qüestió. Per al castellà també tenim el Martes Neológico. Sabeu el què és? Com el seu propi nom indica, en aquest blog hi trobareu cada 2 dimarts una paraula nova que podria ser al diccionari. Hi podeu accedir a través d'aquest codi QR. En aquest blog, cada 2 dimarts hi publiquem un article en format de columna sobre paraules noves que podrien ser al diccionari. Cada article és una anàlisi d'un neologisme del castellà, entès com aquella paraula que es troba documentada en l'ús dels parlants i que no apareix al diccionari de la Real Acadèmia Espanyola. Els textos els redacten especialistes en l'àmbit d'arreu del món. Aquest blog està pensat perquè els lectors hi puguin fer comentaris i compartir els seus dubtes i suggeriments. D'aquesta manera, també es converteix en una font de consulta útil per trobar informació sobre les paraules que no surten al diccionari.
Aquesta iniciativa de divulgació lingüística es va engegar l'any 2015 per part de l'Observatori de Neologia, del grup Iulatern de la Universitat Pompeu Fabra i l'Instituto Cervantes. Gràcies a aquest projecte, alguns dels neologismes publicats al blog s'han incorporat efectivament al diccionari i es poden trobar en la 23a edició del Diccionari de la Llengua Espanyola de la Real Acadèmia. Aquestes paraules les trobareu etiquetades com a diccionaritzades al Martes Neològic. I ara que ja coneixeu els 3 blocs de l'Observatori de Neologia, la Neolosfera, l'Antenario i el Martes Neológico, us animem que us hi subscrigueu per continuar aprenent cada dia una mica més sobre neologia i així fer un ús de la llengua molt més enriquidor.